Hola, Mònica, què tal? Molt bé, molt contenta de ser aquí. Com t'has sentit, no, al sentir que et donaven aquest premi? Quina reacció has tingut? Com ha sigut aquesta? Doncs mira, m'ha permès de repassar una mica la meva trajectòria, no? Perquè al final ets qui ets gràcies a les decisions que has pres i una d'elles va ser estudiar a l'Autònoma i em va canviar la vida, perquè la meva vocació docent va néixer justament aquí, quan vaig estar col·laborant a la universitat, quan era estudiant en recerca, i gràcies a això vaig voler sempre dedicar-me a la docència després, i fa 30 anys que sóc docent, no de l'Autònoma, però de la Pompeu. I com va ser la teva reacció? Com t'ho van dir? No sé si va ser una trucada, com et van informar? No, t'informen a través dels conductes normals, no? Es posen en contacte amb tu per explicar-t'ho i em va fer molta il·lusió, no? Perquè al final la universitat és una part troncal de la meva vida i per tant que l'amistat es certifiqui per part de la universitat, encara que tu et sentis amiga de l'Autònoma, que et certifiqui la universitat que és amiga teva, és d'alguna manera un reconeixement i un vincle que es manté, no? I tornant una mica als inicis, com va ser aquesta motivació per estudiar periodisme i el voler-te encaminar a treballar en mitjans de comunicació? Tota la vida, des de petita, vaig tenir la voluntat d'explicar el que passava al voltant, no? I d'intentar transformar la realitat. I em va semblar que el periodisme, juntament amb altres disciplines, totes les que avui es reconeixeran indirectament, no? Formen part d'aquesta voluntat transformadora, no? I el periodisme ho és, i la Universitat de Periodisme a l'Autònoma en aquella època naturalment era la referència, no? I per tant, entrar en contacte amb els estudis de periodisme a l'Autònoma i cursar el meu primer grau allà també em va permetre conèixer la recerca i després vaig anar a fer el doctorat a fora i gràcies al doctorat després vaig poder incorporar-me a la docència. Per tant, si no hagués cursat periodisme a l'Autònoma, la meva vida hauria sigut molt diferent. Cada any es graduen molts estudiants que volen ser periodistes. Quin consell els donaries després de tota l'experiència que has viscut per enfrontar-se amb aquesta professió? Només hi ha un consell, no oblidar mai que la nostra vocació ha de ser sempre transformar la societat, millorar-la, que quan nosaltres acabem la tasca tinguem a l'altra part de la cadena persones que tinguin aquesta voluntat, que el mercat ho acaba controlant tot i que per tant nosaltres no hem de perdre de vista per què som periodistes i som periodistes per transformar a millor el món que vivim, no? Finalment, durant tota aquesta llarga trajectòria has rebut altres reconeixements. No sé si hi ha algun que t'ha fet especial il·lusió o que guardis amb carinyo. Home, els Premis Nacionals del teu país són els que et fan il·lusió, no? Però són els premis dins del marc del periodisme, tant el de comunicació com el de periodisme que jo he rebut, a part d'altres, el Premi Ciutat de Barcelona i altres reconeixements que em fan molta il·lusió, no? El Premi Quim Regàs i molts altres. Però aquest premi, aquest reconeixement de la universitat, per mi és important perquè jo em reconec com a docent. Jo sempre dic que la cosa més important que sento que fem és la docència, és entrar a les aules i pensar en les futures generacions, no? I per tant, la feina que fas com a periodista s'oblida, tot passa, tot és molt efímer en el món que vivim, però el que no és efímer és ajudar a pensar a les futures generacions. I això no és efímer, això queda. I per tant, mentre ho pugui fer i la universitat em vulgui, jo seré docent. Moltes gràcies, A tu. que vagi molt bé.